Bé, efectivament, ja tenim una sentència del Tribunal Constitucional. I per què? Doncs perquè no es va retirar el recurs interposat enfront de la nostra llei, enfront del nostre dret. El govern del Partit Popular, el president del govern, que és el que va interposar el recurs, no ho ha retirat. Sobretot en Pellegrina excusa com són els informes jurídics. Home, clar que tenen informes jurídics, evidentment, però això no és excusa per a no haver desfet el mal que es basa en una decisió política que es va prendre en el seu dia en el Consell de Ministres i que se podia desfer perfectament. Perquè si no hi havia recurs, no hi havia sentència. Així que el Partit Popular ha quedat en evidència, mantenint els recursos contra les lleis impulsades per vostès, per el mateix Partit Popular. I davant d'aquesta evidència, la diputada del Partit Popular ens porta aquesta iniciativa parlamentària intentant salvar la cara d'un govern en funcions que ens ha tornat a donar l'esquena a les demandes dels valencians i a este Parlament que va aprovar la petició de retirada dels recursos, tant esta legislatura com la passada. Eixa és la realitat. Una proposta que podria tindre aparença de rigor i serà tot lo ben intencionada que vostè vulga, però és una proposta de curt recorregut. Eixa és la realitat. Per què? Doncs perquè és que el que vostè proposa ja està resolt en la sentència. Si és que està ja resolt, perquè vostè proposa que fem una llei que enviem al Congrés dels Diputats, quan ja ni la sentència reconeix que en la lotrava ja està replegada la competència. I el que diu la sentència és que aquest argument no resulta conforme al model dissenyat per la Constitució, i diu que la lotrava s'ha d'interpretar en la limitació del 149.1.8 de la Constitució, és a dir, mos torna allí on existisquen en el moment d'aprovació de la Constitució. Ens deixa de nou en res. Si és que el que vostè proposa és un camí que ja està recorregut sense més. Eixa és la trist realitat. I a més on estaria la diferència amb un estatut ja aprovat pel Congrés dels Diputats, una llei orgànica ja aprovada amb majoria absoluta? La realitat és que vostès són els responsables de la situació que estem patint. Perquè sí que en esta ocasió, davant la resolució aprovada per el govern, que sí que ha aprovat una resolució i la va enviar al seu govern del Partit Popular en funcions demanant que se retirara, i la resposta del ministre de Justícia quina va ser? Que no podien retirar-la perquè estaven defensant l'interès general. I on queda per al govern del Partit Popular l'interès dels valencians? On queda? Mire, els valencians, alguns, estem farts de ser maltractats i ningunejats per els que estan ara per ara en la capital. Però sap què li dic? Que nosaltres sí que estem disposats a lluitar. I lluitarem en aquesta campanya electoral per millorar el resultat possible, per a que la veu dels valencians s'escolte i tinga presència de veritat en un govern que siga progressista d'esquerres i que respete el nostre dret civil valencià, els nostres drets, una millor financiació, i que no vagi impugnant les nostres lleis com la sanitat universal, que no perseguisca a este govern. Això és per el que anem a treballar nosaltres, perquè la solució al problema que patim, la primera és que vostès deixen de governar, i la segona és que el Tribunal Constitucional entenga el nostre dret i el respecte. Això sí, però sap què li dic? Que això no fa falta si ningú interposa el recurs, i això ho sap vostè molt bé, perquè és advocada. Si ningú interposa el recurs o si el recurs es retira, per això el més pront que tard el que tenim que fer és guanyar les eleccions i tindre força suficient en un govern en Madrid que respete els nostres drets. Això és per el que anem nosaltres a treballar. I també li dic una cosa, nosaltres li hem oferit diàleg. Tots els grups parlamentaris, tots han presentat unes esmenes, tant Ciudadanos com nosaltres. Li hem oferit diàleg per a parlar, li hem oferit consens. I vostè preferís que la seva iniciativa no isca endavant a trobar un punt de consens i d'equilibri entre la resta de grups parlamentaris. Sap què li dic? Que així cadascú se retrata i la seva foto no és ben parada, al no haver treballat per cercar suports. Potser vostè cercava una foto,
Però la foto, sap quina és? La foto del no al govern del Partit Popular, que manté els recursos. La foto és sí al dret valencià que defensem nosaltres, així i allà. El dret valencià que es desenvoluparà sota un nou govern a Madrid, perquè aquesta vegada sí, els valencians anem a fer història i marcar l'agenda a Madrid. Moltes gràcies, il·lustre diputada.